Aclariment previ. Això d'aquí no és una taca, tot i que tractant-se de mi podria ser-ho perfectament. És una gota d'aigua. Rentar-me les dents, doncs, m'ha esquitxat. Divendres 16 de setembre. Al final ahir vaig gravar la reunió. No tota, perquè se'm va acabar la bateria del mòbil abans que acabéssim naltros. I només em vaig gravar a mi, no vaig gravar a la Patrícia. Realment no li vaig arribar ni a plantejar la possibilitat de sortir ella. Però sí que li vaig comentar que estic fent aquest blog i li va agradar la idea. I com a mínim alguna cosa del que vam parlar us he pogut ensenyar. A quines conclusions vam arribar? Doncs que cal fer una miqueta més de feina. Us deixo en pantalla el que vam apuntar. Buscar un subtítol més perfilat. A veure, el títol sembla que ha tingut força acceptació dintre de l'editorial. El nom de Pompeu Fabra és un títol trencador, intrigant i jo crec que sí que plasma bastant l'essència del llibre. I el subtítol que va passar al càsting de subtítols, perquè en realitat em vaig proposar més, de moment és perquè guanyis tots els debats lingüístics de sobretaula. I es veu que aquest els hi agrada, però els hi falta un no sé què. I ja tinc una setmana per pensar què és aquest no sé què que hi falta. He pensat de formular la frase amb un imperatiu, guanya tots els debats lingüístics de sobretaula, però no sé si amb això n'hi haurà prou. Després he d'afegir més coses. En un apartat que hi ha dedicat als castellanismes prohibits hi he de posar això que moltes vegades ens oblidem els pronoms febles en i perquè el castellà no els té. Allò de, quants anys tens? Tinc 24. No, en tens 24. O en tinc 24. Jo encara no en tinc 24. Em falten 11 dies per fer-los. 24 anys, Verge Santíssima, que gran. L'any que ve fotré un quart de segle. Després vam dir que afegirem un apartat final d'exercicis plantejat d'una forma prou divertida, que segurament seran tipus test. I ja veurem, encara hi he de pensar, muntar-ho i tot plegat. I també hi posarem un apartat de frases fetes que cada vegada es coneixen menys. També he de pensar com plantejar-ho i tot plegat. En acabat, he de canviar l'ordre dels subapartats del capítol 1 i he de buscar un títol més cridaner pels capítols 5 i 8. El 5 ara mateix es diu discriminació lingüística i el 8 ara mateix es diu les correccions i incorreccions més desconegudes. Es veu que aquests títols els hi falta ganxo. O sigui, busquem títols polèmics, trencadors, com ara aquest, del capítol 1. L'ortografia no és tan important. O el del capítol 7. El llenguatge no sexista és sexista. Se m'ha girat feina? Sí. No és tanta feina? Depèn de com t'ho miris. A veure, ja us vaig dir que jo començo a necessitar urgentment unes vacances que em pensava que començaria avui i no m'entusiasma el fet d'haver de seguir treballant la setmana que ve. A més, a banda del llibre m'ha sortit un nou projecte que, quan veieu aquest vídeo, si tot va bé, ja estarà en marxa. El projecte al qual em referia és Random, el programa de l'X3 en què soc col·laboradora. Sí, per si no ho sabíeu, surto a la tele de tant en tant. I per aquest projecte he de fer un vídeo també, a contrarrellotge. No em fa il·lusió perdre'm els primers dies de Santa Tecla. I jo sóc de prop de Tarragona i aquests dies hi ha festa major allí. Però no passa res. En realitat prefereixo això, que l'editorial estigui superpendent del producte que traurem, que cuidi cada detall, perquè sí que és veritat que les seves indicacions han comportat més feina. Trencar-se més les banyes, renunciar a apartats que ja estaven escrits, reescriure pàgines senceres, però que m'aconsellin tant i tan bé em fa sentir molt segura, us ho dic de tot cor. I penso que aquesta és la millor manera d'acostar-nos tant com puguem a la perfecció. Per avui ho deixo aquí. Ara me'n vaig a entrenar i a la tarda em dedicaré a escriure el guió d'aquest vídeo que us he dit que he de gravar ja d'allà. Demà intentaré gravar i em passaré el cap de setmana així, enganxada a la pantalla de l'ordinador, editant com una boja. Però no passa res. No passa res, de veritat, Aida, tu pots, vinga.